També dir-vos que, i aquí hem parlat moltíssimes seccions, i sabem que el dia a dia és duríssim a les seccions sindicals, el dia a dia dels delegats és duríssim, hi ha moltíssima feina, hi ha molt treball, ja no ofensiu, sinó que és un treball defensiu. O sigui, moltes vegades estem lluitant perquè es compleixi l'Estatut dels Treballadors. Moltes vegades estem deixant-nos les banyes a empresa a empresa perquè es compleixi el conveni. No estem. I llavors quan estem acostumats a un sindicat que en vez de demanar un augment del 3% quan tenim una inflació acumulada en 2 anys d'un 8 i escaig %, ens miren com els radicals, com els no sé què, no sé quantos, i que estem com pixant fora de test, no? He sentit alguna vegada en plan, aviam, senyors i senyores, el preu del pa, el preu de l'enciam, el preu de l'oli ha pujat un 15% i els nostres salaris segueixen estancats en un 3%. És normal que la classe treballadora a dia d'avui hagi de dir no ens podem plantar amb un augment salarial del 3%, perquè no és un augment salarial, és una retallada salarial. Quan el preu de la vida ha pujat un 8%, no ens podem conformar amb un 3%, perquè això no és un augment salarial, és una retallada. I per més que ens diguin els comitès de comissions UGT i altres que això és una passada i que hem aconseguit pujar un 1%, el que hem de dir és que és una misèria a la qual no ens podem conformar. És per això que aquest 1 de maig el que volem fer és una crida a augmentar els conflictes, perquè la nostra confederació, quan puja, quan augmenta, quan ha augmentat d'afiliació, no és perquè diguem, som els més macos o els més gamberros o els més no sé què. Puja amb el conflicte i d'això estem molt orgullosos des de la CGT de Catalunya. Estem molt orgullosos que hem augmentat amb el conflicte, que en els últims 8 anys hem passat de 10.000 a 20.000 afiliats, que tot i ser molt més petits que Comissions Obreres han sortit les estadístiques d'aquest 2022 i convoquem la meitat de vagues a Catalunya, que som el sindicat que més persones porta a la vaga, que més seguiment tenen vagues i que més victòries arranca a la classe treballadora, tot i ser tan petits. Per això, si estem ara amb un 3,4% de representació en delegats, si estem ara amb 20.000 afiliats a Catalunya i ja convoquem la meitat de vagues, un 56% el 2022, passant per sobre de comissions UGT, us imagineu què podríem fer 100.000? Us imagineu què passaria si el dia de demà la CGT és aquell sindicat que la classe treballadora creu que és l'eina útil? Vinga, va, què passaria? Potser encara no, però com a mínim no menjaríem merda com estem menjant ara, que el que està passant és que estem cobrant entre un salari mitjà, el que més es cobra a Catalunya són 1.400 euros, que no t'arriba ni per tenir una vida digna, no t'arriba per tenir una casa digna, no t'arriba, tenim l'índex d'emancipació juvenil més alt de tota Europa, que la gent, que els joves nostres ens estan anant als 28-30 anys, i no estaríem hipotecant-nos 40 anys per tenir un tros de terra on morir-nos. I això és el que està passant aquí, que l'agenda neoliberal, allò que va començar Thatcher i Reagan als 80, després es va desenvolupar amb la globalització, ara ho estem patint en les nostres carns. No vam parar aquella dinàmica individualista i capitalista que van començar als anys 80 i ara, a les generacions del 2020, estem menjant merda. I no vull el que li pot passar a la meva generació. I si avui hem de plantar cara, i posar-nos als cuernos, i estar dia a dia, secció a secció sindical, conveni a conveni, comitè a comitè, barri a barri, poble a poble, plantant cara, si com a mínim no ho fem per nosaltres i per la nostra dignitat, fem-lo per la dignitat i el futur dels que vindran.